Al voltant de 4:45 de la matinada de dijous, un camió carregat de verdura va volcar al quilòmetre 1 de la C-44, concretament a la rotonda d'accés a l'A7 i l'AP7 de l'Hospitalet de l'Infant. L'accident no va afectar cap altre vehicle i el conductor va sortir amb ferides lleus. Els bombers es van fer càrrec del contingut de gasoil del dipòsit i els Mossos van delimitar el carril perquè el trànsit pogués passar pel lloc de l'accident.